transferència de les competències, perquè nosaltres sabem que el govern del Botànic ha demostrat capacitat de gestió i complicitat amb el seu territori, enteniment de les necessitats socials i territorials de transport que poden tindre, i en aquesta mesura el que volem és la transferència de les competències de Rodalies, del manteniment de la xarxa ferroviària, del treball en el personal, perquè la realitat en la que ens trobem és una mancança d'inversió en les infraestructures, és una mancança de personal que està totalment programada, de tal manera que cada vegada tenim més cancel·lacions i pitjor servei, i nosaltres pensem i estem segures que des del País Valencià això se gestionaria molt millor del que s'està gestionant. Anem a veure, hi ha 19 milions d'usuaris d'estos trens i tenen un pèssim servei. Tenim el pitjor servei de tot l'estat. No és possible que cada any les rodalies valencianes hi hagin 7.500 cancel·lacions de trens. Això suposa que hi ha gent que arriba tard a la faena, gent que arriba tard al treball, gent que arriba tard al centre d'estudi, gent que té que fer un tràmit, el que siga, o un tràmit metge, i arriba tard. I per tant, això afecta a la vida de les persones. I el que estem demanant és que d'una vegada per totes la ministra d'Hisenda es posa les piles. No poden vindre cada ministre de Transports vinga així, faça una explicació d'un gran plan i després la inversió de 3.400 milions es limita només a 400 milions, de 3.400 a 400, 3.400 promesos, 400 invertit. És una inversió absolutament ridícula i s'han de posar les piles. I per això, des de Compromís, fem aquesta campanya, trencancelat.com, perquè volem que es consciencie tota la població valenciana de que això no pot seguir així i obligar el Ministeri a que d'una vegada per totes faci les inversions en personal i en material perquè les rodalies vertebren d'una vegada per totes el nostre país. Una zona on malauradament no arriben directament el servei de rodalies, per tant aquí únicament podem gaudir del servei de regional, que és un servei molt més car, que té molt menys freqüència en el transport i a més que dificulta la mobilitat de nord a sud de País Valencià. Com bé diem, estem en una zona caracteritzada per aquesta baixa freqüència de trens que, a més, s'ha vist endarrerida i agreujada per la crisi sociosanitària de la pandèmia de la Covid-19. La gent del Maestrat que utilitza el tren per anar a Castelló o anar a València, per estudiar o per a treballar, pateix les conseqüències que estem patint de la línia C6 i de tota la xarxa en si, com bé dia ara Baldo. Estem parlant de cancel·lacions, de retards i cancel·lacions sense avís que dificulten molt conciliar la vida laboral en la vida personal de cadascú. Inclús arribant a no poder arribar a aquest treball perquè el tren te l'han cancel·lat sense previ avís, o tenint encara com a factor encara pitjor, tenim que veure's abocats a tindre que utilitzar un bus llançadera, que és un servei encara molt més lent i molt més contaminant.